Info.news, dilluns 15 de juliol de 2024. Panamà reforça vigilància marítima per frenar el pas de migrants. Panamà ha incrementat la vigilància marítima i tancat diversos passos irregulars a la selva del Darién per controlar la migració cap als Estats Units. Aquesta mesura, impulsada pel nou president José Raúl Mulino, busca un pas humanitari segur per als migrants, majoritàriament veneçolans. Panamà ha signat un acord amb els Estats Units d'Amèrica per repatriar migrants, finançat amb $6 milions de Washington. Costa Rica deté sospitós de l'assassinat de l'exmilitar veneçolà Ronald Ojeda. Les autoritats costa-ricanyes han detingut Villegas Rodríguez, sospitós de participar en l'assassinat de l'exmilitar dissident veneçolà Ronald Ojeda, a prop de la frontera amb Panamà. Ojeda, crític del règim de Nicolás Maduro, va ser segrestat a Xile al febrer, i el seu cos va ser trobat dies després. Envelliment accelerat i desafiaments demogràfics a Llatinoamèrica i el Carib. L'UNFPA adverteix sobre l'envelliment accelerat de la població a Llatinoamèrica i el Carib, amb altes taxes d'embarassos en adolescents. La recent conferència a Cartagena d'Índies va destacar la necessitat de polítiques inclusives per garantir drets i benestar, i gestionar adequadament els fluxos migratoris i els impactes del canvi climàtic. Dos acusats de l'assassinat de Fernando Villavicencio, condemnats a 34 anys de presó. Un tribunal de l'Equador ha condemnat dues persones a 34 anys i 8 mesos de presó per l'assassinat del candidat presidencial Fernando Villavicencio. 3 persones més han estat sentenciades a 12 anys per complicitat. La família de Villavicencio considera aquesta condemna un primer pas cap a l'esclariment complet del crim. Possibles escenaris enfront les eleccions presidencials a Veneçuela. Veneçuela enfronta incertesa i especulació de cara a les eleccions presidencials del 28 de juliol. Es consideren possibles escenaris com la victòria d'Edmundo González Urrutia o la manipulació dels resultats per part de Nicolás Maduro, cosa que podria generar una crisi política i un increment de la migració. Recorda que fent-te mecenes de l'Infopunt, a la nostra plana de Patreon col·labores a fer possible que et continuem informant d'allò que passa al món. Des de mecenes express o mecenes bàsic, fins a mecenes premium, segons les teves possibilitats econòmiques, contribueixes a que continuem creant continguts per a tu. Moltes gràcies per escoltar-nos. Atemptat contra Truman, acte de campanya a Pennsilvània deixa diversos ferits. L'expresident Donald Trump va ser ferit a l'orella dreta durant un acte de campanya a Pennsilvània quan un atacant va obrir foc. L'incident va deixar també un espectador mort i 2 greument ferits. Trump va agrair a les forces de l'ordre i va condemnar l'atac, demanant unitat nacional. Marco Rubio podria fer tàndem amb Trump com a candidat a vicepresident. Donald Trump considera el senador per Florida, Marco Rubio, com a candidat a vicepresident. Rubio, conegut per la seva postura crítica cap a líders d'esquerra a Llatinoamèrica, podria incrementar les tensions amb el president colombià Gustavo Petro. Biden s'enfoca al «mur blau» per a la reelecció. La campanya de reelecció de Joe Biden es concentra als estats de Pennsilvània, Michigan i Wisconsin, coneguts com el «mur blau» demòcrata. Biden busca assegurar els 270 vots electorals necessaris per vèncer Donald Trump, tot i enfrontar crítiques internes i dubtes sobre la seva capacitat per governar 4 anys més. Crisi política a França, negociacions compliquen la formació d'un nou govern. França enfronta una crisi política després de les eleccions legislatives, amb un Parlament dividit en 3 blocs i sense majoria absoluta. Emmanuel Macron ha de trobar un equilibri per evitar un escenari d'inestabilitat que podria culminar en eleccions presidencials anticipades. Salvini dona suport a Trump i critica la UE. Matteo Salvini, líder de la Lliga,
ha expressat el seu suport a una victòria republicana a les eleccions als Estats Units d'Amèrica i ha criticat la Comissió Europea per la seva suposada censura de les xarxes socials. Salvini afirma que el govern italià durarà 5 anys malgrat les divisions internes. Meloni entre dos focs, la pressió de Washington i els reptes interns. Giorgia Meloni, primera ministra italiana, intenta mantenir l'equilibri entre el suport a Ucraïna i les tensions internes amb Matteo Salvini, que dona suport a Trump. La situació continua incerta amb Meloni intentant navegar entre les expectatives de Washington i la pressió interna de la dreta europea. Info.news us manté informats gràcies a diverses fonts internacionals de referència. Amb el teu suport podem continuar informant-vos. Fes-te mecenes d'Info. a Patreon. El servei militar obligatori torna a Croàcia. A partir de l'1 de gener, Croàcia reintroduirà el servei militar obligatori per als joves de 18 anys, amb un període d'entrenament de 2 o 3 mesos. El Ministeri de Defensa calcula que anualment participaran entre 4.000 i 4.500 reclutes, amb un cost de 70 milions d'euros anuals. El repte de Starmer: governar enmig de la victòria històrica del laborisme britànic. El nou primer ministre laborista, Keir Starmer, s'enfronta a la tasca de redreçar l'economia del Regne Unit i guanyar la confiança de la població. Els liberals demòcrates pressionen per iniciar discussions sobre un nou pla d'atenció social. L'exèrcit xinès realitza exercicis d'entrenament conjunts amb Bielorússia. Personal militar xinès participa en operacions militars d'entrenament conjuntes amb forces bielorusses a prop de la frontera amb Polònia, incloent simulacions de rescat d'hostatges i operacions antiterroristes. Els exercicis reflecteixen l'aprofundiment dels llaços entre Bielorússia, la Xina i Rússia. La CDU adverteix del perill de desintegració del bloc. La Comunitat Econòmica dels Estats de l'Àfrica Occidental, CEDEAO, ha advertit d'una possible desintegració regional després que Burkina Faso, Mali i Níger consolidessin la seva unió separatista. Les divisions creixents a la regió s'han fet evidents durant les reunions paral·leles de la CEDEAO i la recentment formada Aliança dels Estats del Sahel, AES. Almenys 89 migrants morts després de l'enfonsament d'un vaixell a Mauritània. Almenys 89 migrants amb destinació a Europa van morir i 72 estan desapareguts després que el seu vaixell va bolcar davant de la costa de Mauritània. La ruta de l'Atlàntic s'ha popularitzat malgrat els seus perills, amb més de 5.000 migrants morts durant els primers 5 mesos d'aquest any. El Partit del Congrés insta Modi a gravar més els multimilionaris. El Partit del Congrés a l'Índia ha instat el primer ministre Narendra Modi a imposar un impost sobre el patrimoni del 2% als multimilionaris per finançar serveis públics com l'educació i la salut. La proposta arriba abans de la presentació dels pressupostos anuals, enmig de les crides per augmentar la despesa social. El Nepal es prepara per a un nou govern. El Nepal es prepara per a un nou govern de coalició liderat per Sharma Oli després que el primer ministre Pushpa Kamal Dal perdés una moció de confiança parlamentària. Oli, que ja havia exercit com a primer ministre 2 vegades, formarà el 14è govern des que el Nepal va abolir la seva monarquia el 2008. Preocupació a Bali per la presència russa. L'afluència de russos a l'illa indonèsia de Bali ha provocat un augment de la inversió estrangera, especialment en immobles, causant malestar entre la població local. El govern indonesi veu la presència russa com una oportunitat per al creixement econòmic i la modernització. La Xina condemna el projecte de llei nord-americà de disputes entre el Tibet i la Xina. La Xina ha protestat contra una nova llei dels Estats Units per resoldre la disputa per l'autonomia del Tibet. La llei de conflictes del Tibet busca empènyer Pequín a negociar amb els líders tibetans, i la Xina ha advertit de mesures decidides si els Estats Units d'Amèrica procedeixen amb la seva aplicació.
I fins aquí l'Info.news d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes socials i al nostre perfil a Patreon. Recordeu que a Patreon podeu fer-vos mecenes del projecte Info. Aquestes són les categories de mecenatges amb les que podeu donar el vostre suport a l'Info. Des de la plataforma Patreon. Express. €1,50 cada mes. Només accepta fins a 100 mecenes. Bàsic. €3 cada mes. Premium. €9 cada mes. Només accepta fins a 20 mecenes. Pels 3 primers mesos de fidelitat, et regalem la samarreta de l'Info. Premium Plus. €12 cada mes. Premium d'argent. €30 cada mes. Premium d'or. €100 cada mes. Les categories Premium Plus, Premium d'argent i Premium d'or premien cada trimestre de fidelitat amb un nou model de tassa de la col·lecció Info. Wall Cities. No t'oblidis de que ara també tenim un canal d'Info a Twitch. Fins al proper podcast.